Nova victòria de les noies del Club Natació Sabadell a la divisió d'honor femenina. L'equip de David Palma va superar aquest cap de setmana el Club Natació Sant Andreu per 12-7 a Can Llong. Un 3-0 d'inici ja va complicar el duel a les andreuenques, que van resistir amb encert. Tot i això, les nedadores del club van agafar distància a l'inici de cada quart amb una solvència increïble. A destacar el debut amb el Sabadell de Maggie Stephens, una de les millors waterpolistes del món, que va gaudir d'alguns minuts de rodatge amb la vista posada en la competició europea. Molt positiva, sobretot perquè hem encaixat pocs gols, que venien de dos partits, a primera i segona part encaixant masses gols, 7 gols contra el Cata i 8 gols contra Mataró a la Copa Catalana, i algo que volíem millorar, i avui l'equip ha defensat molt bé, hem treballat molt bé i bueno, dominat. Penso que bé el partit, Sant Andreu, un equip jove però amb molta actitud i moltes ganes, que quan han pogut han aprofitat, i nosaltres pensant ja d'aquí dues setmanes la fase de Champions, que volien apretar molt, i sobretot això, el que he dit, dominar el joc. Hem tingut l'oportunitat de donar molts minuts a jugadores joves, que sempre costa, i Sant Andreu és un bon equip, i pensava que costaria una miqueta més que tinguessin minuts, però realment content amb els minuts també de les joves.